Gandia aprofita el mes de novembre per a promocionar-se turísticament. Adjudicada la rehabilitació de les 139 vivendes del carrer Safor de Gandia. Gandia promociona la seva oferta turística arreu del continent europeu. Londres, Madrid, Valladolid, Barcelona... Durant aquest mes ha participat en quatre fires internacionals de distinta tipologia a banda anem a públic generalista, també hem anat a alguna de públic en general, hem anat també a parlar de congressos, de postular-nos com a una destinació de congressos i d'altra banda hem anat a alguna fira en la que hem parlat de tendències del turisme i promoció. Entre els distints tipus de turisme, Gandia posa el focus en el turisme inclusiu i en la joventut. Una de les més importants eh, serà el treball en turisme LGTBIQ+, eh, seguint un poc l'estratègia d'allò que vam fer en maig de, de Mr. Gay, però ja eh, treballant en una xarxa que es diu la Red Espanyola de Destinos per la Diversitat, on treballarem amb tot el rest de la gent d'Espanya, destinacions que ja estiguen més consolidades per a poder anar treballant tant nosaltres com els nostres empresaris, eh, en què el públic LGTB es senca acollit, atès, tranquil, segur en la nostra destinació i poder postular-nos com una destinació... Un mes de novembre centrat en fires turístiques i en el que les activitats de dinamització a la platja han quedat en segon pla. Era moment de centrar-se en la solidaritat. La maquinària de neteja està treballant a les zones afectades i les canyes acumulades a l'arena encara no han sigut retirades. Pense que si no passa res i ens autoritzen, pot ser en una setmaneta, però això ja ho sabrem no, no tenim clar quin és el dia, però probablement es comença. El que sí que puc dir també és que no serà una tasca ràpida, perquè n'hi ha més de mil camions de canyes. L'Ajuntament de Gandia ha adjudicat a l'estudi d'arquitectura miragai i Romaguera la redacció de projecte de rehabilitació de 139 habitatges situats en l'edifici de carrer Safor, en el districte del Raval. Una obra que compta amb una inversió de 3 a 4 milions d'euros, finançats al 90% per fons Next Generation i que, presumiblement, es licitarà a principis de proper any. Es tracta d'una obra que pretén aconseguir una reducció del consum energètic en estos habitatges en més del 65%. Per al que s'intervé tant en les cobertes de l'edifici, l'aïllament al voltant de l'immoble, a més de la instal·lació d'aparells d'aerotèrmia a l'interior de les cases. Tota aquesta intervenció s'acompanyarà amb una actuació en l'entorn, pressupostada en 138.000 euros, que pretén endreçar l'espai urbà i millorar el drenatge de zones com la Ronda de l'Anella, que presenta problemes d'inundabilitat al final eh, actuar en el que és, el, 2 de l'edifici. No? Anem a substituir les cobertes originals de l'edifici. Tenia que tenir en compte que aquestes edificacions són dels anys 64 i 65 i per tant ja estan, estan en un grau d'envelliment molt, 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 alt. Anem a renovar tot, tot això envoltant, començant per les cobertes, s'aïllarà la façana per el, per el seu exterior amb un sistema SATE. Que és el programa més important de l'Energia perquè va al lloc on es precisa, que és a les, als habitatges, que estan en zones més vulnerables i més sensibles. Les obres al carrer Safor estan compreses dins del Pla de Barris, que també afecten a ferroviaris i Benicanena. Entre aquesta intervenció i els distints Arur en marxa en la ciutat, s'invertiran prop de 20 milions d'euros per a millorar al voltant de 1.000 habitatges. L'empresa haurà de tindre el projecte redactat eh, més o menys per al 15 de desembre, com abans de, de Nadal, i per tant les obres podrien estar licitant-se al llarg de gener-febrer del 2025. En total, entre barris, Pla de Barris i els Arros, estem parlant pràcticament de mil vivendes en aquesta ciutat que van a rehabilitar-se i en un pressupost de cas pràcticament 20 milions d'euros. El saló de la Casa de Cultura de Gandia s'omplia a ir de veïns de Beniopa i la ciutat que volien conèixer més detalls del pla director del barranc de Beniopa. El full de ruta per a la remodelació d'aquest llit de la ciutat que canviarà per sempre la seua fisonomia a curt mitjà i llarg termini especialment en la trama urbana. La idea és prevenir inundacions futures i al mateix temps canviar l'aspecte actual del barranc perquè passe de mousse de formigó a tindre un aspecte més amable i que estiga millor connectat amb el seu entorn. El projecte planteja, entre altres mesures, crear dos depòsits d'aigua naturals per a prevenir les crescudes d'aigua des de la muntanya. Estos depòsits tindran l'aspecte d'un parc mentre no hi hagi inundacions. Una altra de les propostes és ampliar el llit en la zona de Sant Nicolau. arranca la 18a edició del cicle de cinema en valencià a Gandia, un projecte iniciat en 2006 que té l'objectiu de promocionar el cinema en la llengua valenciana. Un any més, doncs, eh, aquesta activitat, pensem que més que mai és una activitat necessària, eh, tindre l'oportunitat d'oferir a tot el veïnat de Gandia i del voltant eh, el cinema en la nostra llengua, en valencià i en versió original, pensem que és una oportunitat. Es projectaran tres pel·lícules durant el mes de desembre i genera el Teatre Serrano a les 9 hores. També es projectarà el 4 de desembre la pel·lícula El gat amb botes, l'últim de 6, en sessió matinal. Ja s'ha confirmat la participació de 15 centres escolars, un total de 665 xiquets i xiquetes, el doble de l'any passat el paper de la Mancomunitat eh, vol ser el de traslladar a la resta de municipis de la comarca iniciatives com aquestes i animar-los a implicar-se. Estem molt contents, hem arribat a la 18a edició del Cinema en València a Gandia. Això fa palès que és una iniciativa que té molt bona acollida a banda de ser estrictament necessària. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia, patrocina els esports. El Primenio Unispe el Básquet Gandía suma una nueva de rato, esta vegada per 70 sí 70U. a domicili, front al Refitel Basket Giria en el Pla de l'Arc. En este encontre, els d'Alejandro Mesa van mereixer molt més perquè van ser superiors a l'equip local, l'equip de Víctor Rubio, però la poca fortuna de cara a la cistella sumat a moments de desconnexió va provocar esta nova derrota que ja és la quarta en este inici de lliga per al conjunt Gandia. Quatre derrotes i tan sols dos victòries. De 9-21 començava en el primer parcial per davant el conjunt de per Alejandro Mesa, per a en el segon quart fer, com dèiem, eixa xicoteta desconexió. Daneu 13 per als de Llíria, per a deixar el marcador en el descans, a 38-34. El tercer quart començava com va finalitzar el segon, amb un 25-20 per al conjunt dirigit per Víctor Rubio i l'últim període el va dominar el conjunt Gandia amb un 13-17 per a posar finalment el 76-71 final. Si el conjunt dirigit per Alejandro Mesa haguera notat els tirs lliures o haguera tingut un poc més d'encert des de la línia de 3 com ens té habituats, este partit l'haguera guanyat sense ningú tipus de problema, però una vegada més la falta d'encert va portar una nova derrota. La onzena edició de la Volta a Peu a Espurna s'ha presentat este matí amb un convidat de luxe, l'exporter del València Club de Futbol, Santiago Cañizares, que és el padrí d'esta nova edició d'una prova esportiva que aúna esport inclusió, diversitat i sobretot moltes ganes de participar de tots els usuaris de la Fundació Espurna així com tots els membres de la societat de Gandia. Un dia molt especial per a la Fundació Espurna en general però en particular també per al seu padrí, per a Santiago Cañizares que veia com en esta edició ell era la persona que apadrinava una volta a peu de la que estava molt orgullós. La prova es celebrarà el proper 3 de desembre i tindrà eixida a les 12 hores des de la plaça Tirant. El recorregut d'1,6 quilòmetres anirà per tot el centre històric i pel Raval. El del Valencia Club de Fútbol y era comentarista en diferentes millán de comunicación. Con decíamos, no podía estar más orgulloso y no podía sentirse más estimado por todos los miembros de la Fundación Spurna, pero también por la sociedad gandiana en general. Hacía mucho tiempo que no me aplaudía tanta gente desde que jugaba, que ya han pasado muchos años, y la verdad que estoy muy agradecido por permitirme a mi mujer y a mí compartir este momento con vosotros fundamentalmente. É moi orgulloso de todo lo que hacéis, Emilio me ha dado un un me ha hecho un tour fantástico. He cogido todos os apuntes, le he dicho que necesito varias cosas. O felicitrou en Alcodar Motors Gandía, han patrocinat els sports.